I ara veurem com funciona un dron, diguem que de dimensions molt més considerables. El vols fer anar tu? Sí, molt bé. Amb aquests comandaments, sí? Esquerra i dreta, amunt i avall. A veure, guiem-lo una mica, que s'enlairi. Jo de tu el faria baixar, Helena. El vols que el baixi? Sí. Doncs que baixi, espera. Ara estàs baixant. Molt bé, molt bé, molt bé. Ai, que se'n va. Vaig amunt, doncs. Has de prémer aquest botó i moure la tablet cap endavant o cap enrere, veus? Sí. Ara que torni. Ara pot ser... Ara ja l'hem perdut, Helena. Ara pot ser que ens haguem quedat sense dron. No, Lluís, no passa res, això podem recuperar-lo? Ja ho veurem d'aquí una estona. Jo, està clar que jo amb drons no puc jugar. És un peligro terrorífico.